El carrer Guayaquil i el príncep de Viana reformaran el mes de setembre. Després de la festa major de Granollers, començaran els treballs per convertir-los en una via de calçada única. Així, serà una zona amb prioritat per als vianants, però on es permetrà el pas dels vehicles per càrrega i descàrrega. D'aquesta manera es guanyaran 1.500 metres quadrats d'àrea de vianants. Ara tenim 33.500, amb aquests 1.500 que representa aquesta actuació, doncs avançarem en això doncs, que ha funcionat, que funciona bé i que jo poso que donarà resposta a les problemàtiques doncs, que puguin tenir els veïns en aquest moment. No? De fet, en el darrer ple de Granollers, CiU es va fer ressò d'una demanda dels veïns de la zona, que reclamen diverses millores en el carrer, com el canvi de lloc dels contenidors. Que feien tres peticions molt clares. La primera, un acondicionament més digne de la façana dels antics cinemes mundials, que actualment està molt deixada. Ells demanaven també un acondicionament doncs, del paviment d'aquests carrers, un desplaçament dels contenidors i fins i tot també algunes reformes en el clavegram per evitar olors en el carrer. I això és el que nosaltres hem plantejat a l'Ajuntament en sessió plenària. Pel que fa a l'antic cinema mundial, tot i tractar-se d'una propietat privada, l'Ajuntament espera que quan s'arregli el carrer sorgeixin noves iniciatives econòmiques, que arreglin l'edifici, com ha passat en altres carrers reformats de la ciutat.